I una altra de les poblacions que tampoc no para de fer activitats, ni de preparar caps de setmana, ni de pensar en el turisme, però també en la gent de casa, en aquest cas són Alcanar, o més concretament les cases d'Alcanar, perquè a partir del proper dia 15 i fins al 25 tindran lloc aquestes festes majors. Mercè Fischer, regidora de festes de l'Ajuntament d'Alcanar, què tal, com estem? Hola, moltes gràcies. Preparada per aquesta estalla de dia, porteu tants de dies que ja no ve d'aquí. Bueno, la veritat és que portem molts de dies perquè, bueno, ho estàvem comentant, no? Després de festes de maig vam pensar que tindríem, doncs, bueno, una miqueta d'aturadeta, però no és així. Vam tindre eleccions i ja van continuar les activitats culturals, turístiques, i les festes ja estan aquí, o sigui que no hem parat. No hem parat i no pararem, perquè la veritat és que de l'1 al 14 d'octubre tenim les nostres quinquenals i serà un estiu intens, però per això estem, per poder programar unes festes perquè la gent les pugui celebrar a gust. I tant, esperem que així sigui. Tu dius un estiu, però un estiu i un principi de tardor, perquè, com aquell que diu, les quinquenals ja estan dins la tardor. Anem a parlar, però, d'aquesta festa major de les cases, de la peculiaritat que té, de lo diferent que és, perquè, clar, és diferent, no? Sí, les festes de les cases són diferents perquè no deixen de ser unes festes que intenten conservar la tradicionalitat de molts dels actes, com pugui ser les revetlles a la Vora del Port, com pugui ser la Setmana de Bous, però tot i així hem anat incorporant tota aquella modernitat i tota aquella demanda que tenim, no només dels casencs i casenques, dels canareus i canareus que participen d'elles, sinó dels veïns i turistes, que la veritat és que s'apropen i participen moltíssim de les nostres festes. Per tant, són unes festes que direm característiques, estan al mig de l'estiu, ens permeten a tota la gent que tenim estudiant fora també que puguin gaudir d'elles, ens permeten anar a que tota aquella gent que a l'agost fa vacances pugui participar i com no, casencs i casenques, doncs la veritat, tot el que és la part de restauració no podran fer festes, al contrari, és quan més aprofiten la seva temporada, però sí que tota la part marinera i després d'Alcanar tota la part més pagesa és quan fan una paradeta per a poder-les gaudir. Per tant, són unes festes que podríem dir que són de retrobar familiar, unes festes que es viuen moltíssim tant durant el dia com durant la nit, són diferents i encara tenen aquell caliu de tradicionalitat que la gent busca i que agrada. Quin podríem dir que són els elements principals que no falten mai en aquesta festa? No falten mai els elements de tradicionalitat que ja hem dit, sobretot tota aquella part de Setmana de Bous, perquè era el típic, tota aquella part de revetlles a la Voreta de la Mar, però últimament tampoc ja poden faltar, perquè ja s'han fet protagonistes de les festes i hem anat incorporant tot un ventall d'oportunitats esportives, tota aquella participació de les entitats també més culturals, hi ha exhibicions, també la Banda Municipal de Música ens ofereix un concert que, per cert, esta vegada ho farà acompanyat de la Banda Municipal d'Ulldecona, també per aquest vincle que tenim en tots els falduts que sempre ens venen a visitar i que gaudeixen molt de les festes, i com no, incorporacions noves, incorporacions en el que hem intentat treballar, ja fa anys que estem treballant, i crec que enguany ho han aconseguit bastant, és de fer un programa més familiar, en el que hi haguen actes per a tota la gent més petiteta de la casa, però que pugui ser acompanyat de les nostres famílies, i el programa jove, un programa en el que també hem intentat, de la mà de les entitats joves, dels joves casencs, del hashtag jove, de la Comissió d'Entitats de les Cases, fer un programa que també sigui atractiu per a tota la joventut. No et podria destacar cap acte, però sí dir-te que hem intentat fer unes festes en un ventall obert a tots els gustos. Ara estàs parlant de joves i ara qualsevol festa també, perquè hem de tindre en compte tot el tema de les agressions sexuals, que no tenen per què passar o sí, però que també des dels ajuntaments heu de posar, de certa manera, heu de posar algunes mesures per a poder-les previndre. Sí, de fet, no tenim per què tindre una vinculació directa en els joves, però sí que és cert que pareix que se donen més en llocs d'oci, nocturns, i per tant, els ajuntaments estem molt, molt preocupats, sobretot l'Ajuntament d'Alcanar està molt sensible en tot aquest tema. Vam començar-lo a treballar l'any passat. L'any passat ja vam posar referents lila a les revetlles i a les nits de DJs, perquè enteníem que era el més necessari, i aquest any hem ampliat tot aquest protocol, hem posat els pàrquings més enllumenat, a les zones de vàters molt més enllumenat també, i també el que intentarem és donar missatges durant la nit, que es vagin donant missatges de seguretat, però també, com no, missatges informatius d'on tenen els punts de referència lila para, si s'adonés algun cas, la gent se sentigui més segura i sàpiga on s'ha d'adreçar, i anirem, ja t'he dit, durant totes les revetlles i fins i tot les nits de DJs, anirem informant
d'aquests referents i on els poden trobar, com es poden acollir i com funciona tot aquest protocol perquè la gent també se senti més segura. Ja et dic, sobretot molt d'il·luminat, perquè pensem que també és un moment en què pot succeir algun tipus d'aquesta agressió a l'hora d'anar als pàrquings, a l'hora d'anar als lavabos. Per tant, tot això estem sobretot fent punts de seguretat i punts d'il·luminat perquè la gent se senti segura i intentar evitar. Vull dir, el protocol de moment és sobretot de prevenció d'aquests actes. Bueno, però en el punt de prevenció ja va bé i suposo que aquests punts també serveixen una mica com de dissuasoris, no? A vegades de dir, mira, que ho tenen controlat i no sé. Sí, tots aquests protocols tenen diversos objectius. Primer, sensibilització de la població que això pot passar a qualsevol lloc. De moment no està passant al nostre territori, per això, o per almenys no s'està denunciant, però sensibilització perquè pot passar a qualsevol lloc del nostre territori o d'arreu del país. Per tant, el primer que tot és sensibilitzar la població que això està passant. L'altre, informar, sobretot informar que si a algú li passa, si algú veu també, perquè no només és m'està passant a mi, pot haver alguna persona que per circumstàncies de la pròpia festa estigui una miqueta mermades les seues condicions perquè ha begut o així, però un altre que està bé ho veia, per tant també és aquell el que hauria d'anar a denunciar-ho o a dir-ho, que està bé en què es pot produir una agressió sexual o sexista i per tant informació, sobretot informació, i l'altra, també intentar que l'entorn de tota aquesta festa, l'entorn on possiblement se podria produir, sigui més segur, i creiem que la il·luminació és una de les coses que dona més seguretat per a la pròpia persona que es hagi de desplaçar, que se trobi més segura i també perquè els agressors no facin aquest tipus d'accions. Llavors pensem que són un dels tres puntals que s'havien de treballar. Evidentment, seguirem treballant i cada vegada ho treballarem més i seguirem ampliant tots els protocols. No és fàcil, no és fàcil perquè estem en un territori en el que estem mancats d'algunes de les... Podríem dir... Dels serveis o de les assistències. Claro, dels serveis o assistències que tenen a grans ciutats. Però tot i així, nosaltres el que volem és que no per això la gent se senti desprotegida, tot el contrari, sinó dins de totes les possibilitats que tenim, cada vegada donem més seguretat als nostres actes i a les persones que volen participar d'ells. I tant, i que donem més tranquil·litat i així la gent pugui disfrutar com està, com ha de ser d'aquesta festa major de les cases del 15 i fins al 25 d'agost. Per cert, només ens queda convidar la gent a que s'apropi, que segurament serà molta la gent del territori, però vinga, va, aquesta invitació oficial. Evidentment, convidar a tothom. Són unes festes que s'han fet en casencs i casenques, en entitats de tot el poble, en entitats de Canareus i Canareves, però que les han fet sobretot per tots els nostres veïns i turistes, que sabeu que teniu unes festes obertes a tothom, completament gratuïtes, i que el ventall d'oportunitats que ofereixen les activitats és tant per a famílies, joves, gent gran, que saben que allí podran gaudir d'un moment. I tant, i a més ho poden aprofitar platja, gastronomia i una miqueta de festa. Vull dir que ja és el trio, com aquell qui diu, perfecte, ara que tenim temps lliure i ja ho estem de vacances. Mercè, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vegi molt bé la festa major. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I així d'aquesta manera, doncs sí, nosaltres ja hem de posar punt i final del que ha estat el nostre darrer programa d'aquesta setmana. Recordin, però, que els divendres els oferim aquests els millors moments de tota la setmana, el resum, perquè vostès coneguin tot allò que els hem anat explicant aquí, al Plaça Major, en la seva edició d'estiu. Però també els convido a no marxar, perquè les propostes de programació continuen al llarg de tot el dia a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Que vagi a gust. Adéu-siau.